Hola, com esteu? Estem així ja arrencant la temporada 1 i abans de fer la temporada 1, a raïl de l'especial maig on els nostres candidats a l'alcaldia ens van contar quins eren els seus malnoms, vam arrencar una sèrie de preguntetes per averiguar els malnoms de la gent que esteu ahí darrere i vam pensar que no tot el món té xarxes socials i per això vam eixir al carrer a preguntar els malnoms de la gent que es trobava en un dimecres al mercat. Pues estem així en el mercat i hem trobat a Elvi. Anem a preguntar-li, Elvi, quins són els teus malnoms? Els més coneguts són Corretxola i Panxa. I saps d'on venen aquests malnoms? Sí. El meu abuelo se n'anà... Era un llaurador i li digueren a que no te... Paco, hasta que no te carregues tot aquest camp de Corretxola. I digué, no de carregar-me-lo. I en tot un dia i tota una nit se feu en tot el camp, que entonces eren camps con 4 camps de futbol. I l'altre abuelo, el Panxa, és perquè, com antes no n'hi havia res de menjar, se n'anà a fer la mili, com allí menjava prou, vinguent un poc de panxeta. I d'ahí el malnom Panxeta. Pues mira, tenim així 2 malnoms més. Gràcies, Elvi, per contar-nos-ho. Anem a seguir buscant malnoms. Ja estem així en Maria. També anem a preguntar-li per els seus malnoms. Maria, quins són els teus malnoms? Pues per part d'un pare és Picholo i Herbero. I per part de ma mare és Xata Metaïlla, però no, jo no sé dir-te exactament. Quan no pregunto als meus cosins, avui és el dia que m'han encarregat de cridar-los a veure, perquè no sé Xata Metaïlla d'on ve. I per part d'un pare, el Picholo tampoc. Sí que l'Herbero és perquè mon pare era herbero i m'abuelo era herbero, que anaven a vendre herba. I per les cases, i lo d'herbero, m'abuelo, i després mon pare com també era, inclús jo també he anat a ajudar-li a mon pare, pues això sí que és d'anar a repartir herba. S'ha quedat en això. I quin és el més conegut? Quin és per el que més vos diuen a la família? Picholo, perquè el meu germà, de fet, ja no era Fernando, era Picholo, directament. Jo no tant, però el Picholo és el que més ha quedat. Molt bé, doncs res, Maria, moltes gràcies. Ja preguntarem quan t'averigües. Exacte. Quan sàpia, preguntaré als cosins a veure qui sap exactament. Exacte. Quan sàpies més, tornarem a preguntar-te-los i així no sabrem la història de tots. Moltes gràcies, Maria. Ara estem així amb Mari Carmen i anem a fer-li la mateixa pregunteta. Mari Carmen, quins són els teus malnoms? Pues per part de mon pare li dien Matías. Era Matías i Pedre Piquer. Matías és perquè resulta que mon pare li dien José, però tingué un germà que li dien Matías i el mataren en guerra. Entonces ell, com era el xicotet, li se queda José Matías. Se queda el nom del germà com a malnom, ostres. Sí. I També era Matías, sí. ja se quedaren tots en eixe malnom. I recordes algun malnom més? Eixe és el més conegut, entenc, però... Ixe i Pedre Piquers. Però dels Pedre Piquers no sé, supon que seria algo perquè picarien pedra o algo, perquè vamos, és d'ahí que vindre, que són es Castelló. És Castelló, que mon pare era Castelló. Sí. Molt bé, doncs bueno, moltes gràcies per donar-nos aquesta informació. Seguim. Estem així en Pilar i anem a preguntar-li per els seus malnoms. Pilar, quins són els teus malnoms? Mocha per una banda, Guisao per mon pare. I saps d'on poden vindre aquests malnoms? Això sí que no ho sé. Per tota la vida els han dit a ells aixina? Mon pare l'han conegut per Julio el Guisaos. Una mare per Amparo la Mocha. I dels dos, en quin t'has quedat tu més? Per quin te coneixen més a tu? Per Mocha. Sí. I què suposa per tu quan te diuen Mocha? A mi res. Me s'hi posa que estic... Pues bé, no, que no m'enfade. Sí, no m'enfade. Per mon pare Guisao, poca gent me saluda aixina. S'ha quedat més Mocha. Mocha. Molt bé. Que lo poble n'hi ha molta aixina. Sou família gran? Sí. Eren 7 germans. Ah, pues, tots els germans s'han quedat en el Mocha. Però bueno, bé. Tot el que n'hi ha. Perfecte, doncs així tenim 2 malnoms més. Gràcies. Anem a seguir Consuelo i anem a preguntar-li per els malnoms. Quins són els seus malnoms? El meu malnom, el que me diuen tots, és Pinyonà, com a abuelo. M'abuelo li dien el tio Miquel el Pinyonà. I jo Pinyonà. I sap d'on ve? També soc, espera't, que ara no m'eix l'altre, Fitra, de Fitre. I sap d'on venen aquests malnoms? Pues aquests malnoms venen de abuelos, bisabuelos i tots els abuelos. Servei història i de ben lluny. M'abuelo li dien Pinyonà perquè era molt xicotet, però era molt fort. I li dien, vostè pareix pedra de Pinyonà, la pedra, que era de fort. I d'ahir, pues Pinyonà.
Molt bé, que història, esta dels malnoms. Claro que sí. Moltes gràcies, Consuelo. Jo me diuen, xica, ¿no te fiques el nom de ton pare, Fitra? Dic, pues no. Tots m'han dit Pinyonà, pues jo, Pinyonà. Si s'ha conegut per això, ara no va canviar-ho. No canvié. Molt bé, pues ahí queden dos malnoms més. Estic Gràcies. orgullosa de m'abuelo. Home, qué menos, qué menos. I estem així en Elvira i anem a preguntar-li, Elvira, quins són els teus malnoms? O què és per lo que se te coneix en el poble? A mi pues, me se coneix per el virín, la del secador. Això per què? Bueno, perquè és que ma casa era, antigament, els meus bisabuelos, pues era una bodega. I entonces a la porta secaven la pelleta del raïm. I per aquest motiu ve el secador. I a mi pues, me se coneix pues, per el virín, la del secador. I així, quan ho hem comentat així, que dius, no tinc malnoms enseguida tots, home, clar que tens malnoms, tots te coneixen per això. Sí, apodos dels meus pares no, perquè el meu pare era Martínez, se coneixia per Martínez perquè als dines de poble Martínez n'hi ha molts. I era pues, Pepe Martínez i punto. I la meva mamà pues, tampoc. El que més sona és això, el secador. S'ha quedat, no? S'ha quedat ahí. Contaven que parlaven de la casa, una casa amb molta història, perquè per això que comentes, no? Perquè és del segle XVI. Sí. I ja els meus bisabuelos són els que vingueren a este poble. Al meu bisabuelo sí que li diuen el tio Cèntim, que, claro, aquest apodo pues, no continua perquè era d'ella soles i després el meu abuelo va faltar i els fills no s'han conegut mai. Sempre ens han conegut per el secador. Antonio del secador o Carmen la del secador. S'ha quedat en això. Exactament. I això és l'assumpte. No n'hi ha més. Si un dia vols vindre i veus la casa i content més coses. Home, clar, això que t'havia anotat. Anirem. Estan tots així expectants. Moltíssimes gràcies. Estem així ara en encara. Mos contes els teus malnoms? Pues els meus malnoms són, per part de la meva mare, soc Ruala, i per part de mon pare, Gori. I d'on venen aquests malnoms? Jo, segons tinc entès, a ma mare es diuen a les germanes iaia Ruals, perquè hi havia, en els temps passats, hi havia un guarda rural i de rural passar a rural. Això és el que jo tinc entès, I res, de m'abuelo són Goris perquè el pare de mon pare li diuen Gori, Gregorio, i de Gregorio passar als Goris. I ahí s'ha quedat, no? I ahí s'ha quedat. Molt bé, doncs moltes gràcies per contar-nos-ho. I bueno, ara estem així en un lloc típic de la replaça del dia de mercat i venim a preguntar-vos quins són els vostres malnoms? Maria la Cisanya, I per què la coneixen aixina? perquè m'abuelo era molt maldito de xicotet i anava per dalt de les teulaes. I digueren, eres més roïn que la Cisanya. I en això ja s'ha quedat com a Cisanya i tota la família? Fills, nets i rebesnets. Tots Cisanya. I té algun altre malnom? Algun altre malnom per el que el coneguen? Alguna altra forma? O s'ha quedat en ixe? Ixe nom és el que tinc. Molt bé, moltes gràcies. Vostè, per com la coneixen? La Paca. La filla, la Paca? Fina la Paca. Fina la Paca. Perquè a ma mare li diem Paca i de malnom tenim Paca. I en això s'han quedat ja tots. I algun altre malnom que li sone, que recorde? S'ha quedat en ixe. Lletja. Fina la Paca se quede, molt bé. Vostè comentava que no té un malnom, per tant. A mi me diuen sempre Maria Ingressa, però mon pare li diuen el tio Micalet el de Penca, perquè un tio net, o s'abuelo, quan naixqué, diu que era molt boniquet, i sa mare va dir, ui, això, que cosa més bonica, això pareix una penqueta beledana. I d'ahir Penca. Tots, això s'ha quedat. Penca. Però a mi tots Maria Ingressa. Per el mal nom ningú, tots Maria Ingressa, sí. I seguim amb els malnoms. Quins són els teus malnoms? El malnom de m'abuelo, el pare de ma mare, de part de ma mare, és Blayet. Era el seu nom perquè s'abuelo ja ese dia aixina, Blayet. El de la dona, m'abuela Sabeleta, era de Toro, que era cosina de la teua família. Vale. I per part de mon pare, que són de Benaguasil, pues Tello. M'abuela era la dona de Tello, no tenia nom, sempre la dona de Tello. I això són els meus mals noms, que estic en molt d'orgull. Clar, això no n'hi ha que perdre-ho. De tots ells heu quedat més en uno o depenent de qui vos crida vos diu un altre? És molt curiós. Tota la meva família, nebots, germans, han adquirit el mote de mon pare, Tello. I totes les dones, les meues netes, les meues nebodes, Blayetes.
Cada part masculí i femení? Sí, aixina. El apodo de la iaia, Blayetes, i els homes, Tellos, tots Tellos. La curiositat és malnoms, eh? Tant d'orgull i així van canviant. Sí. Pues moltes gràcies per donar-nos tota aquesta informació. A tu, carinyo, gràcies. Pues per part de ma mare tinc Perola i Calendària. I saps d'on venen ells malnoms? T'han contat alguna vegada o ja té tanta història? No he sentit mai en la vida dir ni a ma mare ni res d'un libelo de Perola i Calendària. Perquè són apodos en molta família, no? Estos ja són molt grans. Sí, família molt llarga. Sí. A veure si en trobem per ahí alguno més d'estos. Moltes gràcies, Àngeles. Estem així en Pepita. Pepita, quins són els teus malnoms? Pues jo és Santa o Rocheta, per part de mon pare, i per part de ma mare era Blanquilla. I saps d'on venen aquests malnoms? Santa i Rocheta és per l'apellido i Rocheta per el moño. Mon pare també era Rochet i la família també, entonces per això. I Blanquilla sí que, per part de ma mare, sí que no sé d'on ve. Van eixint de puestos tan raros, no? De llocs tan raros que no, i com pues, falten tants anys, tampoc tinc ningú per poder preguntar de més antes i de tot. I això noms són. Molt bé, doncs moltes gràcies per contar-nos-ho. I ara estem així també, la família, a preguntar els malnoms. Inés, quins són els vostres malnoms? Pues jo tinc Mancholina per la banda de mon pare i Hueleta també per la banda de mon pare, i per la banda de ma mare és Macera, Inés, la del Mas de Teulà. I saps d'on venen aquests malnoms? Sí. La Mancholina ve de que un bisabuelo, un tatarabuelo meu, vingué de la fondeta de Sant Lluís i li dien Moncholí. I d'ahir sigue anar derivant a Mancholí. És així. I els altres sí que no ho sé. Molt bé, doncs moltes gràcies per donar-nos tota aquesta informació. Així també amb els festeros que estan avui al mercat i preguntem quins són els teus malnoms? Pues per part de ma mare, la mare de ma mare, la Huesa. I m'abuelo Simón no ho sé perquè era de Pedralba. I per part de mon pare, la mare de mon pare, Groga i Moreneta. I de tots això s'heu quedat en la família en algun més que altre o tots per igual depenent de qui vos diga? La Huesa i Moreneta. Molt bé, doncs ara ja tenim més malnoms. Seguim, moltes gràcies. Quins són els seus malnoms? Ui, pues tots són per part de mon pare, perquè m'abuelo era tambor i estava mon pare. Mon pare era sequier, que cuidava les sequies i sequiero. I ara la gent, m'abuela era pellera i ara a mi me diuen també pellero. M'ha quedat en tots. I per acabar d'arreglar, els amics del meu fill me diuen Arru, que tinc apellido Arrué. I s'ha quedat també en l'apellido? Els tinc tots. I n'hi ha algun malnom que li diguen més que altre o depèn de qui li ho diga? No, segons quin company que tinc, cada un me diu una cosa. I quan me nombren així de lluny, fulano, me giro i ja sé qui eres. Enseguida ho ha identificat. Molt bé, doncs moltes gràcies per contar-nos-ho. Pues estem així en Rafael i anem a preguntar-li. Rafael, quins són els seus malnoms? Home, és que no és malnom, és que és apellido de mon pare. Li dic Rafael Adobe Ruiz. Ruizo. I s'ha quedat en Ruizo i en Adobes, tot. No, jo ara ja no tinc Ruizo, era mon pare. Però en canvi diuen el Ruizo. Adobes el Ruizo o Adobes el Garrufo. Així no és com el coneixen per el poble? Sí, Garrufo era l'altre huevo meu, de ma mare, perquè hi havia un torero que li diuen Garrufo i volia ser torero i li tragueren Garrufo. I d'ahí no és què? D'ahí se queda? D'ahí no és què. Que graciós este. Així i li tragueren Garrufo i Garrufo se queda. I ara tots els descendents tots són garrufos. S'ha quedat allà i ben agarrat tota la família. Ben agarrat, doncs sí, així és. Molt bé, doncs moltes gràcies per contar-nos-ho. De nada. Quins són els seus malnoms? El meu és Lázara i Chorriona. I sap d'on venen? Sí, mon pare, que era de Jaén, i ma mare d'ací. I li diuen Lázaro perquè era el nom d'ell i s'ha passat tot... Nosaltres sempre ens han conegut per les Làzares. Tota la família ha agarrat el seu. Tota la família, sí, exacte. I el malnom per part de la mare, d'on ve, se sap? Els Chorrions. I se sap d'on ve? Pues d'ací del poble. Totes les abueles eren d'ací del poble, totes. Que tenien entonces el forn on tenia el garro a la casa, davant del col·legi, això era el forn de ma abuela. I les dien les Chorriones de nom. I ahí ja s'han quedat tota la família en aquests malnoms. Molt bé. Sí. Pues moltes gràcies per contar-nos-ho. Bé, gràcies a vosaltres. Estem així en Laura i anem a preguntar-li. Laura, quins són els teus malnoms? Bé, pues a mi en el poble me coneixen tots per Laura la Peixera. Però també he de dir que a mon pare el coneixen per el Vicent el Boniquito
I bé perquè sa abuela, ell contava que sa abuela era una dona molt guapa i se'ls queda ixe nom, els boniquitos. I alguno més de tota la família o aquests dos són els principals i són els que s'han quedat? Pues per part de ma mare és de Benaguasil i la coneixen per la pana. I aleshores, quan jo vaig a Benaguasil, pues, allí me coneixen així. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies, Laura, per contar-nos-ho. A tu. Adéu. Quins són els seus malnoms? Mocho i Corralot. I sap d'on venen? Pues Corralot venen de abuelos i els mochos també dels abuelos paterns i dels materns. I ve ja de molt lluny, de tota la família li diuen aixina. Per part de mon pare, mochos venen de tota la vida. Ells tenien terra en la Pea i es diuen els mochos allí. I per part de ma mare vivia ahí en el Corralot, el que és ara el Manà i tot això era un corral gran, i per part de ma mare d'ahí, del Corralot. Maria del Corralot i Vicent el Mocho. I sempre els han criat així? Hi ha alguno que vos diuen més per uno que per altre o per els dos? No, per els dos. De normal per els dos. Molt bé, doncs moltes gràcies per contar-nos-ho. Buenas, Dolores, quins són els seus malnoms? Pues me diuen la manissera, per part de ma mare. I per part de mon pare soc xurreta. I sap d'on venen aquests malnoms? Sí, mon pare és de Teruel, i quan vingué al poble pues, parlava castellà, entonces tots li diuen el xurret. I ma mare, sa mare, ma abuela, era de Manises, i li diuen la manissera. I en això s'ha quedat? Sí. I ara ja tota la família és coneguda per això? Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies per contar-nos-ho. Pues, tia, vinc a preguntar-li quins són els seus malnoms. El meu malnom és Sabelina Mònica. I d'on ve la Mònica, ho sap? Perquè a ma abuela li diuen Mònica i tota la família són Mòniques. S'ha quedat en el nom de l'abuela, eh? L'abuela. I som les Mòniques. I algun altre malnom de la família que s'hagi perdut per Mònica però que se'n recorde? Pues per la part de m'abuelo som més peloses. I sap d'on ve el Pelosa? Pues no. És que s'han quedat en un Mònica tan important per tota la família que ja... Perquè tots som Mòniques i tots s'han quedat en les Mòniques. Molt bé, doncs moltes gràcies per contar-nos-ho. I en Villamarxar mos coneixen per les Mòniques. Clar. Sí, claro. I el meu... Dóna-te compte, el meu home que no és d'ací, que és de Faura, pues ell allí és el Punxó, però en Villamarxant és el Queralt, perquè és l'apellido. Clar, I els meus fills són els Queralts, ja. S'han quedat en l'apellido com a malnom. El malnom és Queralt, que és l'apellido. Claro. Molt bé, doncs moltes gràcies per contar-nos-ho. Els meus són Ceba i Pallussa i Marquesa i Peig. I saps d'on venen els malnoms? Pues Ceba és perquè el meu bisabuelo el criaren en Benaguasil i entonces com el Benaguasil és el poble de la Ceba, pues Ceba. I els altres és que no sé d'on venen. Però és que ja és tanta història, no? I n'hi ha algun dels malnoms en els que s'heu quedat més, la família, o tots un poc per igual? Ceba. S'han quedat tots. Molt bé, doncs moltes gràcies per contar-nos-ho. Fina, quins són els teus malnoms o per què és per lo que eres coneguda en el poble? Pues jo soc coneguda per Fineta la de Sole, perquè ma mare li dien Soledat. I tots la coneixien per Sole, perquè era de Toledo i no té mal nom, més que això. T'has quedat en això de ta mare? Tomàs el de la Pina. L'únic que tinc de malnoms, però això. Claro. I per quin dels dos te coneixen més? O per els dos per igual? Més per ma mare, Fineta la de Sole, sí. Molt bé, doncs moltes gràcies per contar-nos-ho. A tu? Pues hem parat, per així de repent, per a preguntar-vos quins són els vostres malnoms. Remedio Raga. I per què la coneixen aixina? Perquè ma abuela era Remedio Raga, pero de apellido y cocina de Corrarraga. Y entonces ha quedado Raga. Ha passat de ser apellido a ser malnom. Malnom, Raga. Tots en ma casa som tots ragues. Tota la família s'ha quedat en això. I algun altre malnom que tinga per ahí algun altre familiar que vinga? I Raga i agua. Agarra la importància. Sí, pues sí. Molt bé, doncs moltes gràcies per contar-nos-ho. Per així, quin malnom tenim? Amparo la Perola. I d'on ve aquest malnom? Aquest malnom no el sé. El de ma mare no el sé. Però soc també calendària per part de mon pare i sí que el sé. Mon pare era d'on tenien. I com no en tenia ni tant de textil, el meu abuelo tenia un carret i una burreta i anava als almacenys i replegava retalls i anava a vendre-los per al poble. I quan aplegava Nadal, m'abuelo feia un calendariet.
i se'l donava a totes les clientes. I li tragueren el tio calendari. D'eixe calendari que feia per a elles? El calendari. Però ara sí que no sé per què. No sé. Però aquests dos noms són els que tinc. Pues moltes gràcies per contar-nos-ho. Mos coneix a totes. Claro, estem totes fitxades per els malnoms. Moltes gràcies. Hem eixit un poquet del mercat per preguntar per així els malnoms. Quins són els teus malnoms? El meu malnom són quasi tots heretats perquè sóc filla de Carmen l'Estraperlista, filla de Paco el de la Serra, neta d'Alberto el Sabateret i, per exemple, m'abuelo Paco també era Paco el de la Serra, m'abuela Pepa era Mana i Corala i m'abuela Carmen era Escolana, Carmen l'Escolana, i també era retora. I algun d'ells saps d'on venen? D'on venen tots aquests malnoms? El que més segur sé era el de la serra, i això està clar, perquè m'abuelo tenia una serra i mon pare treballava en la serra. El de l'Estraperlo me pareix que sé per on va, però tampoc m'atreveria molt a dir-lo. I el de Corala i Mana no sé. I l'Escolana i retora, pues, suposa que seria algo de l'església, de fa molts anys. Clar, és que venen de tan lluny que a vegades es perdem. Pues bueno, moltes gràcies per contar-nos tota aquesta informació. Seguim preguntant, Eugènia, quins són els teus malnoms? Pues jo per part de pare soc Palillos, perquè a m'abuelo Arturo li diem Palillos, diuen que perquè n'hi havia un cantant flamenco que ell imitava molt bé i després mon pare també cantava molt bé flamenco i per això se queda Palillos. I m'abuela Camila, que vivia a la farmàcia nova, pues és Pinocha, de la família d'Espins. I després per part de mare, m'abuela Sabeleta i m'abuelo Lázaro, que sempre mos han dit Lazaretes perquè m'abuelo no era d'ací, era de Jaén, però vingué a fer la milicia i estallar la Guerra Civil i que se casan amb m'abuela Sabeleta. Hi ha algun d'ells per el que vos coneguen més o realment depèn de qui te diga, te diu un o altre? Palillos és el que més, perquè per eixa part també són peloses, però sempre mos diuen palilletes. I per part de ma mare, pues quasi sempre mos diuen lazaretes, per m'abuelo Lázaro, que no és un mal nom, era el seu nom de veres, però com se queda així, tingué 4 xiquetes, pues se menjava m'abuelo el de m'abuela. Pues moltes gràcies per contar-nos-ho. I seguim. Quins són els teus malnoms? Pues el meu malnom és Barro, per part de ma mare, i Botanera, per part de mon pare. I saps d'on venen aquests malnoms? Pues sí, el de mon pare simplement perquè treballava en un camió de butano i el de m'abuelo perquè de jove sempre portava un barret xicotet i se li queda el tio Barro. Que interessant, molt bé, moltes gràcies per contar-nos-ho. Estem així en Rafa i Rafa, volíem preguntar-te quins són els teus malnoms? Ui, jo ne tinc molts. Conta-mos-los. L'oficial és Panereta, perquè per l'altra part de Rita, com l'apellido ja és prou conegut, no n'hi ha més malnom. No n'hi ha malnom. Però bueno, me diuen cara d'aca, me diuen cap de xocho, me diuen mala cara, me diuen molts. Si pense, encara ne tinc més. Molts directament creats per tu o heretats? No, heretats no. La gent que se relaciona amb mi d'ara i de fa molts anys, pues, ja fa molts anys que me'n trauen. I conforme qui me parla, sé si li tinc que fer cas o no. Directament te parlen per el malnom, no? Claro que sí. I n'hi ha alguno que... Panereta, no? És el que has dit que més història té. Panereta és ma mare, és les meves ties, la meva padrina. I saps d'on ve, aquesta Panereta? Pues crec que tinc entès que venen d'uns de Llíria, perquè la bisabuela era de Llíria, i eren paneres, que en Llíria encara ne queden paneres, panerots i paneretes, i nosaltres pues, crec que venim d'ahir, aquesta panereta. Heretat, a mi també me conta ma abuela que venia del mas o no sé què, la abuela vendre una panera. I... Sí, a saber. Les històries cada uno trae unes, no? Sí, després també m'abuelo Boro pues era blau, el tio Nardo era el Caguirri, però això ja no els hem heretat, nosaltres hem quedat en panereta. Molt bé, Rafa, doncs moltes gràcies per contar-nos-ho. Res, dona. Això per què és per eixir en Canal 9? Ui, ojalà Canal 9, no, això és per eixir així en el poble, perquè la gent del poble mos conega tots.